gràcies a l'associació Can Vermell, a l'Ajuntament de Cap de Pedra i a la teva pare Marc Mascaró i a l'Augment de Balear per haver organitzat aquest acte. I també, sobretot, a en Pep Terrassa i a la Magdalena, grans amics tant l'un com l'altre per les seves intervencions. Bé, jo bàsicament el que volia era parlar de tres qüestions. En primer lloc, volia una mica explicar quin és l'origen d'aquest llibre, quins són els plantejaments que em vaig, els objectius que em vaig plantejar en escriure aquest llibre. En segon lloc, també voldria parlar una mica d'unes conclusions provisionals, que és tret a partir de la investigació realitzada, i finalment volia fer per tancar una petita reflexió sobre la projecció que potser podria tenir sobre el present les qüestions que se van explicant a les planes d'aquest món. Bé, respecte a la primera qüestió, com ja s'ha comentat, aquest llibre el que fa és transcriure entrevistes, és a dir, és una recull, és un aplec de 40 entrevistes amb activistes d'esquerra dels anys de la Segona República, la Guerra Civil i el primer franquisme a les Balears. Són converses que vaig enregistrar entre final dels anys 80 i començament dels anys 90, és a dir, estan fetes per tant de fa ja més de 20 anys. Aquest tema del recull de testimonis orals és una qüestió que sempre m'ha interessat molt. Hi ha un parell de llibres que per mi van ser molt importants com a llibres de referència, un, per exemple, un autor britànic que es diu Paul Thompson, que es diu La veu del passat, que és una reivindicació molt clara de la importància que tenen els testimonis per reconstruir la història. El llibre d'en Ronald Fraser, Recuerda lo tu y recuerda lo a otros, que és un llibre que va sortir a Espanya l'any 79, que recull entrevistes tant de gent del bàndol republicà com de gent que havia estat dins el bàndol franquista. Tota la investigació que s'ha anat fent des dels anys 70 a Mallorca sobre la Guerra Civil, les obres d'en Josep Massot i Montaner, les obres d'en Pere Gabriel sobre el moviment obrer, etc. La qüestió és que a partir de la lectura de tot això, que jo vaig llegir doncs, abans de fer la carrera i durant els anys en què estava estudiant la carrera, em vaig plantejar, a final dels anys 80, encara estava estudiant la llicenciatura d'Història, que era necessari, que era imprescindible, anar recuperant una mica aquesta història del moviment obrer a les Illes Balears després de l'any 36, perquè s'havia dit molt, que hi havia hagut repressió, etc., però havia quedat una mica coix i pareixia que a partir de l'any 36 havia desaparegut absolutament. Clar, a l'hora de plantejar aquesta investigació, jo vaig considerar que era molt important recollir els testimonis de les persones que encara quedaven, que havien viscut aquests esdeveniments. Hem de pensar que estem parlant de final dels anys 80, hem de pensar que la Guerra Civil va començar l'any 36, per tant, les persones que tenien de més 20 anys l'any 36 havien nascut entorn de l'any 16 o l'any 15, i a final dels anys 80 tenien 70 i pico anys, vull dir que encara en quedaven molts, que estaven, que eren persones, moltes d'elles amb una gran memòria, i per tant era possible en aquests moments, a final dels anys 80, començament dels anys 90, trobar un bon nombre de testimonis que explicaven tots aquests esdeveniments. De tota manera, jo el que em vaig plantejar des del principi era que no se tractava únicament de recollir testimonis, com si fos una cosa de part, sinó fer-ho conjuntament també amb una investigació en les fonts més clàssiques. És a dir, jo sempre he pensat que l'anomenada història oral només té sentit si es fa complementada amb tot el conjunt de fonts amb les que compta l'historiador per desenvolupar la seva tasca. És a dir, jo som partidari de fer entrevistes, però al mateix temps de mirar els documents d'arxiu, de mirar la premsa, de mirar la bibliografia, i crec que la millor manera de reivindicar la importància dels testimonis orals com a font per recuperar la història és entenent-la com una categoria més dins tots els conjunts de materials amb què comptem els historiadors.